Avui ja hem notat aquest increment de les temperatures a Catalunya, però alerta, perquè demà farà molta més calor. Hola, què tal? Unes temperatures que avui han fregat ja els 32-33 graus, sobretot a l'interior i a la costa, amb aquests valors de 27-28, però amb sensació de xafogó tan característica ara amb aquest vent que ha vingut de component sud. De fet, anem a parlar d'aquestes altes temperatures que tindrem sobretot el dia de demà, una massa d'aire càlida que prové del Sàhara, que ve des del sud i que farà que les temperatures pugin molt, no només a casa nostra, sinó també a tota la península Ibèrica. Ja ho veieu, sobretot a l'interior, a la zona d'Andalusia i també de Castella-La Manxa, es poden arribar a valors de 42 o 43 graus. Segurament en aquests sectors es pot superar algun petit rècord de temperatura. A casa nostra, com a molt, tindrem valors de 37-38 a la depressió central catalana, en l'altiplà o també al Priorat, però en canvi a la costa, per sort, tindrem una mica més de tranquil·litat o temperatures no tan elevades, de 30-31 graus, això sí, amb aquesta sensació de xafogó per al vent que ve del sud. Què esperem llavors per al dia de demà? Doncs bé, ja ho veieu, molt de sol, molts pocs núvols, com a molt, algun núvol molt residual que pot aparèixer per al Pirineu a la tarda, però poca cosa més, un vent amb calma, ratxes que com a molt hi hauran de 20-30 km per hora i les onades molt tranquil·les, com a molt de 20 o 30 centímetres, així que demà un dia ideal no només per la platja, sinó també per fer esport de muntanya. Això sí, com sempre diem, amb tant de sol és aconsellable la crema solar. Temperatures elevades, ja veiem, de 30-31 graus a la costa, a l'interior, zones com per exemple a Lleida, 37 graus, o a Tremp, amb 36 graus. Què esperem per als pròxims dies? Doncs tindrem més núvols, almenys més estones d'ombra. Sobretot el dijous ens entra un front que ja està molt desgastat i que com a molt portarà núvols, poca cosa més. No esperem pluges i les temperatures de moment es mantindran estables. En canvi, el divendres tornarem a tenir molt de sol, únicament alguns núvols esqueixats. A la tarda encara hi haurà alguns, sobretot a la costa, i les temperatures baixaran una miqueta més. Així que de moment deixem el forn ben obert i a partir del cap de setmana, una miqueta més de fred. Que vagi bé.